El passat dissabte, Arenys de Munt va acollir la 7a edició de la Nit Bruixa, el concurs de pintura ràpida nocturn que organitza Amics per l'Art del Maresme i que ja s'ha establert com un clàssic als circuits de concursos de pintura d'arreu de Catalunya. Un any més, els carrers d'Arenys de Munt es van omplir d'artistes que van triar un lloc del poble per representar-lo a la seva obra. En total, hi van participar 33 pintors i pintores, 6 dels quals eren de categoria infantil i no concursaven. El primer premi va ser per Narcís Sala, un pintor consolidat en el món de la pintura ràpida. El segon premi va ser per Jordi Torrent, pintor ben conegut d'Arenys de Munt. I el tercer va ser per Ramon Pujolà, un habitual de la Nit Bruixa. El quart premi va ser per Joy Batres, el cinquè premi per María José Escudé i el sisè premi per Julio García Iglesias. El premi social va ser per María Jesús González, que també el va guanyar l'any passat. Les obres estaran exposades a la Sala Municipal d'Exposicions fins al dia 14 d'agost.